Bé, ara sí, donem pas a aquesta segona xerrada del cicle de tres xerrades que fem sobre el municipalisme contra el canvi climàtic, aquí organitzat per el CUP de Tarragona. La primera de les xerrades que va fer va ser el divendres de la setmana passada i va ser una xerrada sobre agricultura, consum i espais verds. Avui, com sabeu, la xerrada va sobre la mobilitat sostenible i el dimarts de la setmana que ve parlarem sobre energies, la gestió col·lectiva de les energies renovables. La setmana que ve és el dimarts 7 a les 7 de la tarda i en lloc de fer-ho aquí serà el Casal Popular Ciutat del Foc. Vam decidir organitzar aquestes jornades ja que bé, el canvi climàtic no, és una problemàtica que s'estan fent no, moltes polítiques a nivell autonòmic o a nivell nacional, però també veiem important no, veure quina és la seva dimensió a nivell municipal, perquè com tots i totes sabeu, no, la CUP, la base de la CUP no, és el treball a partir del municipalisme. I aleshores sí que volíem veure, no? Volíem poder tenir aquests debats amb persones enteses en aquestes tres temàtiques, no? Els espais verds, la mobilitat i l'energia, per veure quines són les accions concretes que podem desenvolupar a nivell municipal. I en cap i a la fi, no? el principal focus per revertir aquesta problemàtica es troba concretament en les polítiques municipals. No? Bé, avui tenim la intervenció del Sergi Salavier. El Sergi és geògraf per la Universitat Rovira i Virgili i doctor en geografia també per la mateixa universitat. Actualment també és professor de geografia a la Universitat Rovira i Virgili. Va fer un postgrau en arquitectura del paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya i posteriorment un màster en estudis territorials i urbanístics. I com sabeu actualment, a part de ser professor de geografia per la Universitat Rovira i Virgili, és diputat al Parlament de Catalunya per la CUP. I bé, doncs, avui ens ha vingut a parlar sobre la mobilitat sostenible. En acabar l'acte hi haurà torn de debat, de preguntes per qualsevol intervenció que considereu. Sí, ens van dir que tampoc hi ha molt temps, bona tarda de tothom, i em va bé perquè havia preparat una mica de presentació esquemàtica i acabat doncs, sobretot que hi pogués haver una mica de debat o consultes o veure què es pot fer això des del municipalisme sobretot, o no tant, no? Perquè veurem també la meva exposició i enfocada sobretot a entendre la mobilitat dins o en relació al planejament territorial, que penso que és important, i veure com se gestiona el territori des del punt de vista de la mobilitat i veure això quines conseqüències té i davant d'aquestes conseqüències, d'aquesta situació que tenim actualment, veure quines alternatives podríem trobar. I doncs, intentaré ser esquemàtic. Primer de tot, doncs, bueno, això, agrair a la CUP de Tarragona que hi hagi aquestes jornades en relació al canvi climàtic i tocar un dels aspectes el que veurem responsable d'alguns d'aquests efectes del canvi climàtic, és a dir, les emissions que es generen que són causants d'aquest canvi climàtic, doncs amb una part significativa provenen de la mobilitat. I en funció de la mobilitat que fem, doncs podem contribuir a incrementar aquests efectes o a disminuir-los. Una segona part, una primera part per introduir-nos, donar algunes pautes generals sobre què és la mobilitat. No? La mobilitat és una cosa que està inventada des que existeix la humanitat, és a dir, tots ens movem per fer coses. I està, podríem dir, fa 100 anys o inclús menys al nostre entorn geogràfic, aquesta mobilitat bàsicament era de tracció animal, ja sigui bípeda, no, la nostra mateixa, o ja sigui quadrípeda, a partir sobretot d'animals de quatre potes. Bàsicament el transport era això i col·lateralment, a partir de la segona meitat del XIX,
i en funció dels països o dels territoris que observem, doncs, també hi ha la presència del ferrocarril com una alternativa en aquest transport animal, aquesta tracció animal. I en definitiva, ja que apareix el ferrocarril, però ja, sobretot aquesta, ja que apareix el cotxe, doncs generalitza el vehicle privat, doncs aquesta tracció era perfectament sostenible. Aquesta mobilitat era completament sostenible i a més biodegradable. Les persones vols morir, doncs, els desintegrem i els animals també. Per tant, era una cosa absolutament integrada dins els cicles lògics del món i dels cicles naturals. És a partir de la segona meitat del segle passat, del segle XX, que aquesta mobilitat sobretot passa a ser rodada i concretament privada. I aquesta és la qüestió, diguéssim, que ens situa a l'eix, no?, d'anàlisi de la situació que tenim en la nostra contemporaneïtat, és a dir, la nostra vida, des que hem nascut, com viscut en aquest nou paradigma, no?, que és una mobilitat, sobretot a partir de mitjans de transport rodat i privat, per tant, el cotxe, per entendre'ns. De tota manera, a dia d'avui, encara la mobilitat pedestre, diguéssim, la bipedal, que fem en altres, representa el 50% de tota la mobilitat, almenys a l'entorn geogràfic del Principat de Catalunya. És a dir, dels 160 milions de desplaçaments diaris que fem, perdó, setmanals que fem a Catalunya, el conjunt de la gent, dels habitants de Catalunya, sense comptar que és mobilitat de pas, la meitat d'aquests 160 milions de desplaçaments que fem setmanals són bípedes, és a dir, són a peu, una mica sostenible. L'altra meitat és rodat, diguéssim, i aquest rodat, el terrestre, perdó, el rodat de cotxe, diguéssim, és un 40%, un 40%. I entre el 10-15% de mobilitat ferroviària, diguéssim, o el transport públic, també inclouen els autobusos. Per tant, encara a dia d'avui, la mobilitat bípeda, per tant, sostenible, encara és molt important, és la meitat de tots els desplaçaments que fem. El que us he dit, és a dir, la situació de partida és una generalització del ús del transport rodat per carretera privat a partir sobretot de la segona meitat del segle passat, del segle XX, al nostre entorn geogràfic. I, a més, aquest increment, no?, d'aquesta mobilitat privada i rodada es produeix en un context també que territorialment passen coses. Vull dir, passen coses en el sentit que urbanísticament, territorialment, les ciutats, que sempre en el nostre entorn geogràfic havien sigut més aviat compactes i per tant tot el cicle vital diari d'una persona era pràcticament dins d'aquest entorn urbà i la majoria de desplaçaments se podien fer a peu, anar de casa a la feina, de casa a l'escola, de casa a l'església, de casa al metge, de casa a comprar, de casa... Aquest desplaçament diari, fins fa no gaires anys, es veia, bàsicament, el nostre entorn geogràfic, sobretot, dins d'un mateix sistema urbà. És veritat que els països anglosaxons, ja a finals del XIX, comencen un procés d'expulsió de certes activitats que estaven dins de la ciutat, sobretot l'activitat o la qüestió residencial, en Anglaterra, sobretot, a finals del XIX, quan comença o s'incrementa els nivells de contaminació, d'industrialització, els sorolls, de la indústria, etc., la gent marxa. Marxa a la ciutat i se'n va al camp, evidentment, al camp proper a la ciutat. Però això es fan sobretot i apoyant-se en un sistema de ferrocarril, perquè el ferrocarril havia sigut la base que havia permès la industrialització, no?, des de les conques mineres o des de la mina, portar el carbó a les ciutats. Sobre aquesta mateixa base, aquesta plataforma logística, podríem dir, que és el ferrocarril, que fa que vingui, no?, el carbó, provoca aquesta industrialització de la ciutat, és la mateixa plataforma que utilitza la gent per sortir al camp. Per tant, comença a aparèixer un problema de dispersió dels usos, ocupació de terres agrícoles, etc. Hi ha una sèrie de teòrics que fan plantejaments sobre planejament territorial, etc. En el nostre entorn, això passa, però passa més tard, perquè la industrialització és més tardana, i com que no tenim una densa xarxa de ferrocarrils, aquesta sortida de la ciutat
se retarda. És a dir, la majoria de la gent no té capacitat d'adquirir un vehicle rodat, i a vegades ni tan sols animal, per poder sortir d'aquesta ciutat. Per tant, el que es queda a la ciutat, bàsicament són les persones, però el que sí que va sortir a poc a poc és la indústria, no? És a dir, aquells elements més contaminants, aquelles fàbriques més sorolloses, doncs són les que es comencen a desplaçar. Clar, això automàticament ja obliga a una part dels treballadors i treballadores a anar cada dia a la fàbrica i tornar. Depèn del moment històric, doncs això es feia el transport d'autobús, bàsicament, si la companyia era forta, doncs l'empresa es verificava en l'autobús que acollia els treballadors, es portava a la fàbrica, conforme els treballadors i treballadores tenen capacitat d'accedir a poder comprar un vehicle privat, aquest desplaçament de deixar més en un vehicle privat. Però no només passa això, sinó que a poc, el nostre entorn geogràfic, i sobretot de forma molt recent, intentant copiar aquest model en el sector, però malament, diguéssim, perquè ells ho fan inicialment sobre una base ferroviària, sobretot a Gran Bretanya. Aquí copiem sobretot el model americà, no? El model americà que fa que tothom doncs, pugui tindre una casa a una zona tranquil·la i que té un cotxe per poder fer tots aquests desplaçaments. Això ho comencem a imitar aquí i comencem a treure la residència també dels centres. Comencem a treure la residència, comencem a fer una sèrie d'urbanitzacions a l'entorn d'aquestes ciutats que automàticament generen doncs, també que hi hagi una mobilitat obligada, inicialment voluntària, perquè tu vas a viure allà. A vegades no és voluntari tampoc a viure allà, perquè hi ha un tema de factor preu també del metro quadrat de la ciutat, però sí que es promou molt la sortida de la ciutat residencial. I això doncs, provoca aquesta mobilitat obligada per anar al metge, per anar a la feina, per anar a l'escola, etc. I més recentment acabem traient també el comerç, no? O una tendència a intentar treure el comerç. No? I apareixen doncs, les gavarres, apareixen centres comercials doncs, a Vilaseca, i apareixen, no? I totes les afores de les ciutats comencem a veure, reproduint a més un paisatge que és això, no? Que apareix a tot arreu. No? Hi ha un professor de l'Autònoma Geògrafa també que va fer la seva tesi, es diu urbanalització, no? És la banalització de l'urbanisme, diguéssim, i anem repetint clons, no? Que a vegades se mos trequessin els ulls i mos deixessin al mig d'un polígon comercial d'aquests, el que sigui, no sabríem identificar quin poble estem. Bueno, aquí a Tarragona, tot sota la llum que feu i la petroquímica, i la flamerada, i les aulors, podries dir, bueno, això que estic a Tarragona, però si no diguéssim aquests altres elements, pot anar al mig d'un complex com les Gavarres, perquè hi ha els mateixos marques comercials, els mateixos lletreros, el mateix de tot, i dius, hòstia, no en tinc ni idea on sóc. En canvi, en l'urbanisme tradicional sempre hi havia alguns elements no, de referència, doncs pel tipus de pedra, doncs podries deduir, no? Hòstia, mira, això està construït amb una pedra que és més roja, hòstia, doncs potser sí que tal zona del campanar, per les tècniques constructives, no? Podries més o menys identificar en quina zona geogràfica te trobes, si les cases són més aviat pintades de blanc, si estan, no? En canvi, amb aquests polígons, no? Hem urbanitzat aquest territori. Bueno, això ha provocat aquest desplaçament, aquesta proliferació, aquest escampament no? De gent, i d'activitats arreu del territori, el que es coneix com a zonificació i especialització del territori. És a dir, on abans tenien tots usos barrejats, el que s'ha conegut fins fa 50 anys al nostre entorn com ciutat, no? Fer totes les activitats rutinàries i diàries dins de la ciutat, a poc ho anem segregant, no? Ho anem especialitzant. I en un lloc tenim la residència, en un altre hi ha uns polígons industrials, en un altre lloc hi ha uns polígons comercials, i els centres, doncs, bueno, encara van mantenint una mica de tot, però s'especialitzen sobretot en serveis, no? Oficines, serveis de l'administració, serveis mèdics, mediatòlegs, tots serveis. I amb això, clar, ja imagineu-se una de les conseqüències, no? Que és aquest increment de la mobilitat obligada que per fer qualsevol rutina diària nostra, que és aquests que tinguin fills, portar de matí els nens a l'escola, doncs on dins tens d'anar a l'escola, després tens d'anar a treballar, et vas a treballar a l'altra punta, després a comprar, doncs la família era no sé on, és a dir, sobretot la majoria de la societat acaba fent aquestes rutines i si comptes uns quilòmetres que fas el cotxe dins una ciutat, com podria ser Tarragona, doncs fas molts quilòmetres diaris. L'altra cosa són els que vivim arreu, no? Els campats, molts quilòmetres, però són poquets. Però dins de la ciutat, com molt, però tot això és un molt número de mobilitats, no? De trànsits diaris que es fan. Quina relació doncs, té això amb... És a dir, com han pogut arribar a aquesta situació? No? Que
tenim un alt nivell de mobilitat obligada diària amb aquesta especialització funcional del territori. I quina vinculació té això amb el planejament territorial? Bé, doncs, segons l'estructura d'ajuda del planejament territorial, Catalunya l'ha aplicat teòricament a nivell legal. No recordeu sempre aquella dita que diu que Catalunya és un país que legisla molt, gestiona poc, per tant, aplica poc aquestes lleis i les avalua res. Per tant, fem moltes lleis, tenim moltes lleis de tot, després s'apliquen sui generis i mai les avaluem les polítiques públiques. I per tant mai sabem si aquelles polítiques, no, aquella llei que han fet, és bona o és dolenta, perquè el que no l'avaluem mai sabem si ha assolit els objectius que tenia aquella llei. Però segons la llei de política territorial, que és el 83, que és una de les primeres que es va fer, segueix l'estructura lògica del planejament territorial. És a dir, primer farem un pla territorial general de Catalunya, que grosso modo doncs, marcarem quin és aquest model territorial, el qual ens agradaria tendir, sobre aquest model general, que no concreta ni precisa massa sobre el territori, desplegarem uns plans territorials parcials, no? En el cas nostre doncs, són 7 àmbits territorials, no? Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, Comarques Centrals, etc. I cada un d'aquests tindrà un pla específic on podrem, sí, ja detallar més qüestions doncs, on poden créixer els pobles, però poden passar determinades infraestructures, quins són els espais naturals que hauràs de preservar, i aquí sí que ho podrem ja marcar sobre un mapa més concret, i sobre aquest model territorial, a partir d'aquí, construirem, com podríem dir, aquest model territorial a partir de, 1, planificació sectorial, és a dir, tot allò que acabi passant sobre el territori i d'acord amb aquell model territorial serà planificat des de cada un dels departaments, en cas de la Generalitat, carreteres, doncs ja planificarà les que executarà les carreteres, regadius ja preveurà quins són les zones de regadius, espais naturals sabrà quins espais són els que s'han de protegir, etc. Això no vol dir que siguin models fixos, estancs i que les coses han de ser sempre així, que el planejament territorial pot ser perfectament flexible, adaptable i més si es fa de forma adequada en transparència i participació. Doncs que moltes vegades hi ha modificacions d'esquena a la ciutadania. Però en tot cas, el país, diguéssim, el territori es construeix, es modifica, es transforma, es gestiona a partir d'aquesta lògica d'un gran pla que marca unes traces, uns plans territorials que tenen en compte tots els elements del territori d'escala més reduïda, només hi ha escala més gran, més poc territori per treballar, que són els plans territorials, i a partir d'aquí ja hi hauria uns plans sectorials, doncs això, carreteres, regadius, natura, etc., sanitat, són uns serveis no, que acaben prestant l'administració o com se gestiona el territori, i a partir del planejament urbanístic. És a dir, doncs tot aquest territori, a nivell de la residència, sobretot, que és el que es preocupa, no exclusivament, però sobretot el que és el planejament urbanístic, doncs ja farà els seus plans urbanístics adequats amb aquesta lògica territorial general. Això és la teoria. La llei 83 és una llei que diu això. És una llei que encara és vigent a dia d'avui, no l'han modificat, les coses han canviat molt, perquè comenceu a veure ja quina prioritat aquí es dona a la planificació territorial. Sí que va fer una llei al 93, però bàsicament té reserves de competències, i les competències en ordenació del territori són exclusives de la Generalitat. La Generalitat, una de les primeres coses que va fer va ser sobre allò que té competències constitucionalment, faig la llei perquè no vingui l'Estat i comenci a fer plans. Si no ho faig jo, m'ho pot fer l'Estat, no? Per tant, van fer la llei, però després el desplegament veurà que ha sigut, diguéssim, lent, i incongruent. Lent perquè fins a l'any 95, del 93 al 95, 12 anys, no s'aprova el Pla General de Catalunya, el Pla Territorial General de Catalunya. Fins a l'any 95, han estat 12 anys per fer un pla, és un perdic. Si els meus alumnes tardessin tant a fer una pràctica d'aquestes, de les distàncies possibles, doncs els tenien suspesos, perquè l'administració de la Generalitat, amb tots els recursos que té, que estigui 12 anys per fer un pla, doncs home, sí que és un pla molt gruixut, però no crec que es tardin dos anys, vull dir, i 12 anys a fer un pla d'aquest tipus. Aquest Pla Territorial General de Catalunya, encara que arribés tard, sí que marcava un gran objectiu, era el reequilibri territorial de Catalunya. No? És a dir, l'estat de Catalunya està molt desequilibrat, perquè Barcelona i l'àrea metropolitana concentra molta població, i en canvi tenim una gran extensió de territori que va perdent població. I diu, bueno, doncs això ho hem de reequilibrar, no? I això podríem estar d'acord, no? El territori, doncs, com més equilibrat estigui, millor. Però ells plantegen aquest reequilibri a partir de dues estratègies, principalment. O, més ben dit, una estratègia que té dues variables. L'estratègia, sobretot, és la de portar activitat al territori, portar activitat econòmica al territori. I aquesta portar activitat al territori ho volem sustentar sobre dos pilars bàsics. Un és fer carreteres, no ho diu així, millorar l'accessibilitat d'aquests territoris, que bàsicament s'acaba convertint, com veurem, en fer carreteres,
millorar l'accessibilitat i portar els serveis, no? És a dir, doncs, bàsicament per unitats comarcals, més o menys, no sempre així, doncs se treballa amb el concepte de que portant accessibilitat i portant serveis, educació, sanitat, etc etc, a diferents parts del territori, automàticament, i també diu, amb algunes ajudes públiques que podrien ajudar les empreses que es vulguin deslocalitzar de Barcelona per anar als territoris, ells contaven que aquest requeriment es faria sol, a partir bàsicament d'infraestructures i serveis. Sobre aquestes infraestructures, que us dic, no? Quines són les que aposta el pla territorial? Doncs bàsicament carreteres. Ja sé que no tinc el projector avui aquí, però ensenyar-vos, si teniu ocasió, entreu a la web del Departament de Territori i Sostenibilitat i mireu el Pla Territorial General de Catalunya. Hi ha molt pocs mapes, perquè ja dic, un Pla Territorial General no concreta massa res sobre el territori, sinó que és més aviat una mica teòric, no? De promoció d'un model, després hi ha els plans territorials parcials, ja diran exactament per on, o no exactament, però ja diran on tirem la línia. Aquest Pla Territorial General té molt pocs mapes i n'hi ha dos, que són d'infraestructures, i en un sabeu la proposta de xarxa viària i a l'altre es veu la xarxa ferroviària. I mirant la xarxa viària, Catalunya és una telaranya. És a dir, està tot Catalunya ballada. Sí que és una frase indicativa, després ja diu el Pla Territorial de Carreteres ja dirà exactament per on passa, però tu mires un mapa de Catalunya de carreteres del Pla Territorial de Catalunya i és tot una telaranya espessa de propostes, no? De millora o de construcció de noves carreteres. Mires el mapa de ferrocarrils i és el mateix traçat de finals del 19, principis del 20, quan se fa la xarxa ferroviària, que sembla que estem vivint ara, sí, estem vivint en la xarxa ferroviària del segle finals del 19, principi del 20, no s'ha construït pràcticament cap quilòmetre més de ferrocarril, excepte l'AVE, que sí que estava previst a la proposta del Pla Territorial General de Catalunya i és l'únic que s'ha acabat executant. L'AVE, Madrid-Barcelona, perquè també hi havia previst el corredor mediterrani, que com diu el Faro en una rodilla fa molts anys, diu que deu estar cansat d'aquest corredor perquè fa un munt que corre, perquè fa 20 anys que en parlem, el corredor que deu estar cansat. Per tant, la cosa política és fer sobretot carreteres, zero tren, és a dir, l'únic que preveu aquest pla territorial general sobre la xarxa ferroviària és o un gran AVE, és el que s'ha acabat fent, l'únic que s'ha fet. I encara podríem dir que a nivell d'eficiència, per millora de la mobilitat, almenys a l'entorn del camp, és inútil o és bastant inútil, perquè si alguna lògica té un AVE o un TGV és que la parada estigui al centre urbà, quan l'allunyes aquest centre urbà, a més, ja deixa de tindre un sentit, i aquí, com sabeu, el descampat de Tarragona, no? De la Vera Fort, i clar, doncs, damunt poca cosa que fem i encara no l'ha fet bé. I se preveien alguns allargaments de línies de ferrocarrils de la Generalitat, del Vallès i del Baix Llobregat. I ja està. I no s'ha fet res més. El ferrocarril s'ha allargat una mica un metro que anomenen, no? Un metro del Vallès cap a dins de Terrassa i cap a Sabadell, una miqueta a la zona del Baix Llobregat, i ja està, i l'ara, i prou, i no s'ha fet cap quilòmetre de via més. I això és el que ja plantejava el Pla Territorial General de Catalunya. De fet, hi ha gent, no?, que diu que de fet Catalunya, la planificació d'infraestructures, per extensió podríem dir territorial, perquè la planificació territorial pràctica no se n'ha fet, perquè els plans territorials parcials, aquests que diem que sí que havien de concretar coses, els fem, i en el cas del Camp de Tarragona, s'aprova l'any 2010. O sigui, la llei de política territorial de l'any 83 dia que s'havien de fer uns plans territorials parcials que eren, doncs, no sé, definien els models de cada un d'aquests territoris, en el cas nostre no l'aprovem. Bueno, la majoria s'aprova en el període 2006-2010. És a dir, quan ja han fet tot el desenvolupament, no? Venim de molt atràs i algunes coses que segurament eren necessàries en quant a infraestructures, equipaments, etc. Però al final se'n van elevant, no? El període 99-2007, ho han fet sense planificació territorial, perquè aprovem el pla 2010 quan ja és inútil. Per dir que tenim un pla territorial per estrenar, i encara no li entra la seva part. Perquè és que des del 2010 cap aquí no passa res, no passen molt poques coses. Per tant, és un pla que encara està per estrenar. I l'han fet quan ja no era necessari, podríem dir. Si l'haguéssim fet als anys 80, no? Probablement haguéssim pogut passar
la mateixa quantitat de coses que han passat, però d'una altra manera. No? I haguéssim aconseguit segurament unes eficiències més elevades, una disminució segurament de les mobilitats, etc. etc. Però tornant a això, és a dir, veient que no tenim planificació territorial, el país ha fet a base de planificació sectorial i a base de planejament urbanístic. Per tant, qui ha construït el territori han sigut 900 i pico decisions de 900 i pico ajuntaments que tenim al Principat, més els 12 o 14 o 10 departaments de la Generalitat que hi ha hagut en cada moment. I cada un d'aquests departaments ha planificat el seu territori d'acord, moltes vegades fins i tot, a la visió del conseller o consellera de tot i de la prioritat que donaven uns aspectes o uns altres. I moltes vegades en contradicció entre planejament sectorial, on espais naturals que s'havia de protegir, no sé què, potser mines estava autoritzant pedreres, o deixava de passar una gran infraestructura, on era millor i això va passar, on el Departament de Medi Ambient dia que no s'havia de preservar els seus valors naturals, doncs el millor indústria autoritzada per les eòliques. No? Doncs, ja estem a favor de l'energia eòlica, però segur que són capaços de trobar en llocs que no sigui de valor natural. És a dir, incongruències d'aquest tipus ho donen el fet de no tindre planejament territorial. O el fet, doncs, que a partir de les 900 i pico decisions, els 900 i pico municipis de Catalunya, des del punt de vista urbanístic, doncs, ha fet que cada poble hagi volgut tenir el seu polígon industrial. I a dia d'avui, Catalunya té un 70% dels polígons industrials buits. Un 70% de tots els polígons industrials del país estan buits. Per què? Perquè, com que no hi ha hagut, en aquest cas, ni tan sols planificació sectorial, tot ha depès de, tot ha depengut de que cada municipi hagi volgut fer el seu polígon. I tots han volgut fer el seu polígon. I clar, tenim un munt de sòl industrial que està completament buit. Un 70%, això ho diu el Consell de l'Alteria de Territori, a la Comissió de Territori. El que us diria, diuen no, que veient aquest mapa de carreteres del Pla Territorial de la Generalitat de Catalunya i veient el de ferrocarrils, doncs hi ha molta gent que diu que la planificació de carreteres, d'infraestructures i per extensió, podria dir, la planificació territorial, la incidència de la carretera en la planificació territorial és molt important, ho ha fet la CE. I podria dir que CE, perquè la CE li interessava vendre cotxes. Per tant, una de les prioritats del govern de la Generalitat sempre ha sigut fer carreteres més que no fer trens. Perquè si fer trens, doncs la gent potser no necessitava tants cotxes. I fent cotxes, doncs la SEAT incrementava el seu volum de negoci al principal. Entre altres qüestions, que ara doncs està més internacionalitzada, al començament, no? Els anys 60, 70, 80, sobretot, no? I fins i tot una treballa dels 90, doncs tenia un mercat, diguéssim, la SEAT molt domèstic. I no seria estrany, no seria estrany la influència doncs, aquest lobby, no? La empresa SEAT és un dels pilars contemporanis importants de l'economia de l'actor metropolità i per tant doncs, sempre he jugat molt amb això amb l'administració. No? Me'n vaig a no sé on, si no em poden ser seguint les ajudes, no? Me'n deslocalitzo, no sé què, no faré la producció de no sé quin vehicle. Històricament, com estranyaria que hagués pressionat molt perquè la Generalitat apostés de manera, com dic, claríssimament, cap a la construcció de carreteres i no de, ferrocarrils. I efectivament, això ha sigut així. És a dir, no han fet planejament territorial, mentrestant no hi ha hagut una, diguéssim, lògica d'ordenació adequada i el fet que cada municipi s'hagi decidit cap on volia créixer, que volia tenir un polígon industrial, després carreteres, ara fer les seues polítiques sectorials i hem construït el territori que tenim. I carretera sí que ha sigut dels sectors, dels diferents departaments de la Generalitat, que amb una, diguéssim, política més activa. Només per reflexionar, una de les carteres, podríem dir, les conselleries més demandades pel poder dels partits, no? Les cúpules dels partits polítics, sempre ha sigut la Conselleria de Política Territorial i Obres Públiques. Si us fixeu, la persona que sempre ha ocupat, sempre ha sigut un home, que ha ocupat la cartera de la conselleria, sempre ha sigut un càrrec orgànic del partit de govern. Per exemple, Hugo Mas, a les seues èpoques mosses, va ser conseller de Territori, de Política Territorial i Obres Públiques. Si analitzem els últims consellers que han tingut de Política Territorial, després del Mas va vindre l'Onalà, el PSC, un càrrec molt important dins del PSC, almenys just fa uns anys. Més recentment hi ha hagut l'Home Poder, de la parella del partit, després va passar a Vila, Santi Vila, un altre parell del partit,
de Convergència, amb el PDeCAT, i recentment hi ha algú, també un dels aparells de persones aparells del partit. Sempre és una de les conselleries més demandades dins de les cúpules de poder polític, sempre. Bàsicament perquè han remenat sempre molts diners, sempre. De fet, ha sigut la conselleria que ha tingut sobretot més diners per a inversió, no per a gasto corrent, diguéssim, no? De sanitat, d'educació, que hi ha uns gastos corrents fixos. Aquests, clar, no s'han cansat durant un munt d'anys d'inaugurar carreteres. I això políticament dona una projecció, des de l'òptica d'aquests partits polítics clàssics, molt gran. Primer, perquè remenes molts milions d'euros d'inversió, per tant, pots fer molt clientelisme. Pots jugar molt amb el famós 3% finançament il·legal de partits, encara que demostrar del tot jurídicament, però vaja, una sèrie d'indicis, no? Apunten cap a, presumptament, el finançament il·legal de partits, molta obra pública, i per tant interessava que això també estigués en mans d'aquestes persones que tenien una projecció dins del partit perquè els donava visibilitat mediàtica. Cada setmana, en les poques hores de l'Espanyola Vient, no? El dia aquell, s'inauguraven trams d'autovies, de carreteres, de Port del Guai, no sé què, i això era cada setmana, en fer territori, fer fotos, clientelisme, escolta, per arreglar la carretera del seu, i tranquil, allà ens tenen que la variar no sé què, tranquil, voteu-nos, i això, si ens hi permetia, fer xarxa. De fet, el Pujol, Pujol sí que era la Unitat Popular, Pujol va tombar tot el país, juntament amb un geògraf de Lleida, la Universitat de Lleida, diuen que són les dues úniques persones que han estat a tots els pobles de Catalunya, a tots els pobles, a tots els nuclis urbans de Catalunya, i Pujol s'ha tombat a tots els pobles amb aquesta praxi del Pla Territorial General de Catalunya, carreteres i equipaments. I se'n anava a tombar per tot arreu i dia, i què us fa falta? Home, aquí a la piscina perquè està agrietada, perquè us banyeu un bassot... Secretari, apunta, carretera, més piscina. Aquí que us falta, a veure aquí la Llardavis, que està molt deteriorada, Llardavis. Per les pròximes eleccions, llista convergent. Jo que soc una mica friqui de la política electoral, amb tots els mapes fets del partit més votat a tots els municipis de la província de Tarragona, des de l'any, de totes les eleccions, des de l'any 78-79 cap aquí, els dos últims 30 anys, no? Perquè hi havia de moltes coses, però m'agrada molt això, no? I veure el comportament electoral i mires el mapa de les primeres municipals, hi havia moltes llistes independents. Perquè hi havia també un factor polític, que no transició i no mullo, però com s'ha de qui guanyi les generals, es consolidi el poder regional, doncs havia de dedicar tot. Vaig mirar el segon mapa i veus que el blau suau que pinto Convergència històricament, ostres, comença a aparèixer més. I a l'any 95, pràcticament, era el monocolor, la Comissió de Tarragona. Era la Unitat Popular del Jordi Pujol. Els anys de l'any 85, la llei de política territorial, els seus primers, potser plasma l'any 95, se'n va per tot el territori, fer carreteres i equipaments. I a canvi sempre, des de les llistes electorals, els següents se presentessin per ell. I això ens ha creat un conjunisme que es va acabar, diguéssim, de manera més o menys dràstica el 2003, va ser una revista escolar, ens hem de transformar i tot això, però bueno, no és la Convergència del PDeCAT d'ara, no, que era la Convergència dels anys 90, que ho tenia tot controlat. El que diem, pla de carreteres, o la llei de carreteres sí que se'n fa una ja als anys 80, és l'any 85. D'aquesta llei de carreteres surt un pla de carreteres del mateix any 85. És a dir, fixeu-s'hi, aprovem una llei de política territorial a l'any 83, que diu que s'ha d'aprovar el pla territorial general de Catalunya, i tardem 12 anys. En canvi, carreteres, fa la llei de carreteres al 85, i al mateix 85 ja aprova el pla de carreteres. Sí que només és un element del que forma, dels que formen el territori, però perquè vegueu quina ha sigut la prioritat política històricament dels governs de la Generalitat. A l'any 93, si tot marca una llei nova de carreteres, es revisa el pla de l'any 85 i fins a l'any 2003 no tenim una llei de mobilitat, és a dir, que té infraestructures de transport que vagin més enllà de les de carreteres, i d'aquesta llei de mobilitat surt una derivada, la llei de ferrocarrils, o la llei ferroviària l'any 2006, la llei de trens no apenes de l'any 2006 i la llei d'infraestructures del transport des de l'any 2006 de durada 2006-2026 i parla una mica de tot, de trens, de llocs, de diferents elements. Però, fins pràcticament l'any 2005-2006, tota la planificació d'infraestructures que havia fet la Generalitat feia de carreteres. A través de diferents lleis específiques de carretera, diferents lleis, diferents plans,
específics de carretera. En canvi, els plans territorials, aquesta part és un que no ens aprovem, o la territorial de la Generalitat de Catalunya no l'aprovarà fins a l'any 95. Conseqüències d'això, i per anar tancant la meva exposició, és a dir, aquesta segregació d'usos territorials, aquesta especialització funcional del territori, aquesta manca de planejament territorial ha comportat aquest increment de la mobilitat obligada, sobretot la residència de treball, però no exclusivament, també la residència oci, també la residència serveis, també la residència comerç, com hem dit. És a dir, avui dia per fer qualsevol cosa no? necessites, almenys en la meitat dels casos de Catalunya, un vehicle, perquè la meitat de la mobilitat és encara bípeda, personal, però la realitat és rodada, ja sigui tot amb cotxe i amb menor part en transport públic. El que us deia, dels que vivim a Catalunya, sense comptar la mobilitat de pas, setmanalment, de manera aproximada, generem 85 milions de desplaçaments en vehicle rodat. D'aquests, uns 65 milions i mig de desplaçaments són en cotxe privat i 20 milions són en transport públic, perquè entengueu la dimensió. I la majoria d'aquests moviments que fem diàriament són en dies feiners, perquè aquest component, que sobretot la principal mobilitat obligada que tenim és la residència de treball i residència escola-nens, podríem dir, i en menor mesura doncs, la residència oci, la residència comerç, la residència serveis. Algunes dades més, efectes més, no? d'aquesta mobilitat, sobretot rodada, per tot el risc que hem generat. Doncs, aquesta mobilitat en general, el transport, sigui el que sigui, genera el 25% del total de gasos d'efecte hivernacle. 5% de totes les emissions mundials, a nivell general, que no estem per segonar, que estaria fins a l'estat mitjà, que diria mundial, són uns 25 milions, perdó, 25% de les emissions, del total d'emissions dels gasos d'efecte hivernacle. D'aquest 25%, un 85% correspon al trànsit rodat, al transport rodat, és a dir, bàsicament, el cotxe privat. Sí? Generem el transport, la mobilitat, genera un 25% del total de gasos d'efecte hivernacle, i d'aquest 25%, un 85% correspon al trànsit rodat. A més, generem també altre tipus de contaminació. O sigui, aquesta contaminació, a més, deixa en general també és local, no? genera problemes doncs, de salubritat pública, sobretot si aquestes infraestructures doncs, passen molt a prop de determinats nuclis urbans, no? No sé si com va molt per Barcelona, però no hi ha autovies que passen pel mitjador, pel primer pis de casa, no? la C31, la C32, no? de Badalona, és una autovia que pràcticament passa pel mig de la ciutat, o les rondes de Barcelona, és a dir, això genera uns problemes de contaminació a escala local. L'esmog, aquest químic que veiem, per raons per altres coses també, per Barcelona, bàsicament és per la contaminació dels vehicles, també de les calderes, a l'hivern, etc. A banda, també genera un problema de contaminació acústica, i també tenim un problema d'ocupació del sòl. És a dir, les vies rodades ocupen una tercera part, i tots els elements auxiliars d'aquestes vies rodades, ocupen una tercera part dels espais urbans d'Europa. És a dir, una tercera part de tot allò que és ciutat està ocupada per carreteres, per carrers, per carreteres, per trànsit rodat. Per tant, és un espai que no és utilitzat per la ciutadania. Està destinat a la mobilitat, bàsicament del vehicle privat. Sí que hi ha unes tendències no? a disminuir aquest trànsit rodat de les ciutats, però a dia d'avui el que és la plataforma viària ocupa un terç del total de la superfície urbana dels espais de les ciutats i espais públics i urbans d'Europa. A més, les infraestructures també acaben provocant doncs, una fragmentació territorial, ja sigui dels espais naturals, i així, sobretot, no? el nostre entorn geogràfic dels espais agraris, malment terres àrees bones, fragmenta finques, dificulta no? la mobilitat del pagès d'una banda a l'altra d'aquesta infraestructura, sobretot si són vies d'alta capacitat que van doncs, segregades no? d'un resto del territori, en valles, etc. etc. Provoca una pèrdua de temps, aquesta mobilitat. Com estava mirant baixant
dades del mòbil d'un estudi que es va presentar l'any passat per part del RAC, tampoc és una empresa molt objectiva, diguéssim, però bueno, sempre fa estudis i llavors són interessant, que diu, per exemple, a l'entorn de Barcelona, els accessos de Barcelona, d'un cada dia, el que és la congestió afecta prop de 200.000 persones, que accedeixen a l'àrea metropolitana, que cada dia 200.000 persones se veuen doncs, embotellades a la carretera, majoritàriament amb cotxes, però de recull també afecta l'autobús, que tot i ser transport públic va per la mateixa via que els cotxes i també els encalla. I diu que ells calculen que amb aquest embotellament se perden 52.000 hores cada dia. Les persones perden 52.000 hores cada dia dins el cotxe sense fer res, que no et mous, estàs separat, però si et mous forma part del trajecte, però són hores perdudes les que estàs aturat. I això, inclús des de l'òptica del capitalisme, no, és improductiu també. Això per calcular que genera uns 137 milions d'euros de pèrdues anuals. És a dir, un 0,1% del PIB català, no? Que diuen un 0,1% del PIB català, se perd per culpa d'aquests embotellaments. I a banda, les persones també es calculen que això l'afecta amb 685 euros anuals. Gastos de vehicle, consum de gasoil productiu, etcètera, etcètera. És a dir, fins i tot des de l'òptica capitalista, aquesta mala mobilitat que en general és dolenta, és improductiva. I per tant també, si us fixeu, els capitalistes estan intentant millorar la mobilitat perquè també hem vist que aquí estan perdent diners. A banda d'això, doncs, incrementa també bueno, des de l'atenció personal, no? L'estrès, l'agressivitat, la carretera, etcètera, etcètera, i això diguéssim doncs, també porta fatalitats com són els accidents de trànsit, no? Que com més gent es mou les carreteres, doncs, més accidents de trànsit, amb quantitat doncs, de mutilats i morts anuals a les carreteres. I a més el sector del transport és un depredador d'energia, és a dir, a l'estat espanyol se calcula que el 30, el 35 i el 40% del consum d'energia va cap al transport i bàsicament nosaltres nutrim un percentatge molt alt d'energia del petroli. El petroli és un recurs escàs, que s'està... No és que s'estigui acabant, nosaltres veurem sempre petroli, però sí que hi ha deixat d'haver amb abundància i ha deixat de ser barat, encara que circumstancialment estigui una mica baix. Però els últims 10 anys, no? Hi ha economistes que diuen que la crisi, a banda del tema financer, és una crisi provocada per l'absència o l'absència d'oferta de petroli. I hi ha una correlació de com puja el barril de petroli a l'estiu del 2008, que és quan comença a petar tot. Sota 140 dòlars al barril, i això va estressar l'economia i la part que l'economia doncs, bueno, s'havia de replantejar. Hi ha algunes indústries que van marxar a la Xina que s'estan plantejant tornar, incrementant els costos de transport. Si us fixeu, moltes empreses que també s'estan deslocalitzant de la indústria química de Tarragona, eleven els costos energètics també com un dels factors que fa que se'n tornin o treu el mercat natural entre Europa. Per tant, ja els deixa de ser productiu fer coses aquí, per molt que la mà d'obra sigui barata i els estàndards ambientals els tinguem rebaixats respecte a Europa, que és el motiu que sobretot va portar que vinguessin aquesta indústria aquí. Que la tendència natural hauria sigut que sempre haguéssim anat més cap al sud, aquesta indústria química, però ja no els ha donat temps, perquè l'increment dels costos de transport, de portar els recursos d'un lloc a l'altre, en aquest cas la matèria prima, petroli, i sobretot la manufactura, portada cap als mercats, que sobretot la tenen centre Europa, el poder s'ha anunciat a poc aquests motius per anar sent d'aquí. No? I el mercat el té produït d'Europa, per tant, potser em surt a compte produir aquí per vendre aquí, perquè aquí ven molt poc, però també em vaig allà que hi ha un mercat allà mateix. Davant d'aquest panorama, podríem dir d'una mobilitat completament insostenible a casa nostra, que ens obliga, no? La mobilitat és un dret, no hauria de ser una obligació. I tots tenim dret a moure'ns, el moment que això es converteix en una obligació i sobretot és una mobilitat rodada, doncs no és una mobilitat, diguéssim, adequada o correcta. Aquesta mobilitat que té efectes sobre el canvi climàtic, que genera contaminació atmosfèrica local, contaminació acústica, que ens ocupa l'espai públic, que ens fa perdre temps, que ens incrementa l'accidentalitat,
ens podem plantejar una sèrie d'alternatives. Des de l'òptica del planejament territorial, seria sobretot afavorir, no?, recuperar el que havia sigut l'essència de les ciutats, no?, la compacitat i la complexitat. La compacitat dels espais urbans està a unes relatives densitats, és a dir, quan passes unes certes densitats tampoc és adequat, però sí recuperar unes certes densitats dels espais urbans i sobretot recuperar que aquests espais urbans tornin a tindre múltiples funcions com havien tingut. És a dir, per què un petit taller de cotxes que pot estar perfectament insonoritzat s'ha d'accionar amb un polígon? Per dir, i parlant de cotxes. No? Per què determinats serveis seran d'anar de la ciutat si poden estar perfectament integrats amb uns baixos de la ciutat? Això, de fet, a Barcelona, fa molts anys que ja estan treballant, almenys de manera teòrica, tot el poble menor, en massa cas. El que és el director de l'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona, que és el Salvador Rueda, que és una persona per mi de les brillants que tenim al país, i fa anys que és director d'aquesta Agència d'Ecologia Urbana, i fa uns estudis boníssims, no li fot mai cas, ara se va posar a plorar, no dic, li van inaugurar l'experiment de la illa de Barcelona. Ho vaig emocionar perquè per primer cop me fan casa a l'aigua a Barcelona. I en canvi, tenen una projecció internacional molt gran, hi ha països i ciutats europees i mundials que els hi compren projectes, no? I diuen, escolta, digueu-me com podríem fer tal cosa, que ens assessoren. Ells fa molts anys que treballen, un llibre molt maco de tot, es diu Ecologia Urbana, aplica el que és l'ecologia natural en els sistemes urbans, no? I estudia elements de biodiversitat, en aquest cas de humana diversitat, diversitat d'activitats, etc. I és un dels defensors d'aquesta recuperació de la complexitat urbana, que les ciutats tornin a tindre una certa activitat econòmica, de transformació de coses, de manufactures, etc., dins del teixit urbà. Per tant, des del municipalisme, una de les qüestions que es pot treballar és evitar la proliferació d'activitat econòmica, anem a dir, a l'extramari, no?, als afores de les ciutats, al perill urbà, que es coneix, diguéssim, des del punt de vista de l'administració. Per tant, treballar perquè el teixit urbà integri activitat econòmica. És evident que una indústria contaminant, sorollosa, que té un risc, doncs, home, potser no la podem posar al mig de la plaça a la fora, però perquè no podem ficar una sèrie d'activitats que poden tindre doncs, una certa activitat de tot el dia, que la nit poden estar tancades, que no interaccionen amb el descans dels veïns, etc. Per què no? I recuperar sobretot la compacitat urbana, evitar també que la residència s'escampi, diguéssim, arreu del territori. Que tenim locals de la Budellera, no? Recentment. Fa uns anys havia sigut de rescabades, quan a l'interior de la ciutat tenim un munt d'habitatges buits per una banda, parlin aquests habitatges buits, i segona, segur que trobarien un munt de solars buits que també podrien tindre un munt de metres quadrats per equipaments o per residència, fins i tot. És a dir, recuperar aquestes densitats, treballar per evitar que la ciutat, diguéssim, perdi densitat, no? I mantenir aquesta certa densitat al centre, perquè això al final el que fa és treballar en favor d'una mobilitat realment sostenible, que és el que fem a peu, no? Aquestes xifres 100%. Sostenible i, diguéssim, col·lateralment treballar tot el que és la potenciació de les infraestructures de transport públic, bàsicament la ferroviària. És a dir, apostar perquè, en vés de construir una carretera, que ja tenim moltes i masses, doncs treballar per fer una inversió en ferrocarril o en tramvia o en determinats elements electrificats de transport públic que són més eficients, són més segurs, són més contaminants, etc. És a dir, des de l'òptica municipal s'ha de treballar en aquestes tres nivells, no? Recuperar activitat econòmica al centre, però d'alguna manera, mantindre i recuperar densitat urbana des del punt de vista residencial i potenciació de tot el que és la xarxa de transport públic. I amb això ja acabaria la meva exposició i si té alguna qüestió que vingui clara, amb els 0 minuts que ens queden, podem... És que m'ha dit que l'havia escrit i m'ho ha sortit. Dic jo si era ràpid, però no sóc. Però bé, bueno, en 5 minuts abans el vídeo pot ser. Vale, un munt de preguntes, com no sé tant, però no sé si és difícil per començar. A veure, doncs el tema del transport, no? Ordre de transport, tenint en compte
Esto es lo que ha dicho, ¿no? Que el transporte es muy responsable de la cuarta parte de las emisiones, que es bastante, ¿no? Que va a dar en la industria y va a tener que distribuir tu puesto yo en muchas cosas. Pero bueno, la cuarta parte es muy. O sea, pensando también que lo que va a comentar la introducción el día pasado, el primer día, ¿no? Que bueno, que veis temperatura no, porque pero para mantener el cambio climático en parámetros diguéssim, asumibles socialmente, se habría de hacer una reducción drástica, muy drástica de las emisiones de CO2. Entonces, diguéssim, ¿quina possibilitat n'hi ha? Que a quines polítiques n'hi ha? Si volguéssim, com a ajuntament, com un municipi, plantejar una reducció en el transport urbà, m'imaginen que teníem una fita que entre el municipi se partia, bueno, de cara al 2020 una reducció del 20%, de cara al 2030 una reducció del 30% de les emissions de CO2. Això, com se podria aconseguir? Perquè, no sé, per exemple, ara aquí ja, en molts puestos ja fa temps que se va introduir el canvi dels autobusos per autobusos de gas, però clar, però el gas continua emitint, però diguéssim, pot ser més net en altres tipus d'emissions, però el CO2 és, el gas emeteix CO2. A banda de que podria plantejar també de com, de quina manera se pot obtenir un excedent de gas que ara tampoc vivim més tard, com està igual que el petroli, per exemple. A nivell d'utilització, clar, la política bàsica, jo entenc que me dona la sensació que podria ser la idea la que dius tu, per revertir. És a dir, en lloc de fer el transport menys consumidor d'energia i menys emissor de CO2, que no hi hagi tant de transport. Però això realment és molt difícil de plantejar-se-ho en un termini de 5 o 10 anys. És a dir, tota la desestructuralització que ha tingut la ciutat, per Tarragona igual fa, no sé, fa 20 anys que hi havia cines, és a dir, tot el període que s'ha passat, que no és un període de 5, és un període, estem parlant de 20-30 anys de desestructurar la ciutat, no, o d'estructurar-la cap a un sentit, com se reverteix i com se tornen a aplicar cines, comerços, zones d'oci, petita indústria. Això és molt difícil, és complicat, no? El transport elèctric podria ser, bueno, com s'introdueix el transport elèctric, també té les seves dificultats i també l'electricitat tampoc és neutra a nivell d'emissió, perquè ja no és bé, clar. Bueno, en res, la pregunta és, quines experiències n'hi ha, si les coneixes, o amb quines menes de polítiques podríem començar a treballar si ens plantegessin, bueno, anem a revertir el tema de les emissions de CO2 en un termini relativament curt. Si és llamat, o si és possible, si és possible i com ho faria. Sí, sí, no és fàcil, i sobretot tenint en compte del punt de partida del sistema urbà que tens. Per exemple, no vull que ens estigui malament dient-ho aquí a la seu de l'Ajuntament de Tarragona, però Reus ho té més fàcil del que estem dient. Perquè és una ciutat més compacta, aquest és el nucli urbà més gran del camp de Tarragona. Com a nucli urbà, l'extensió urbà més gran del camp de Tarragona, com a nucli que és Reus, és a dir, de forma contínua. Clar, en un entorn que el tens molt més acotat, és fàcil que els polígons molt identificats i molt concrets, no? És a dir, tu automàticament hi pots fer un sistema d'autobús llançadera, no? De cada quart d'hora, de cada 5 minuts, va passant un petit tramvia i el resultat de la mobilitat en aquest sector solucionada. Respecte a la conurbació de Tarragona, doncs també podries implementar un sistema de, sobre la xarxa ferroviària existent, fer major número de parades. Si tu ara fiques un pol de vies aquí a Tarragona, però té una parada a Reus, l'altra aquí a Tarragona i l'altra no sé on, no té molt sentit. És a dir, tu hauries de ficar, com a mínim, una parada a Vilassec, una altra a Vilassec, una altra o dos a Vilassec, aquí a Tarragona no és una... aquí a... sortint, com que a la granja, no? És a dir, anar buscant, no? És a dir, tens una infraestructura que és precària, que és molt antiga, però la pots millorar, ficant més número de parades. I que sapiguem que d'aquí no res, doncs, sortiran aquests trens de llarg recorregut d'aquesta ciutat. Això pot ser una primera mesura, perquè tota la mobilitat a Tarragona, que n'hi ha molta, no?
temperatura més alta que tenim a la zona del camp, i sobretot a la zona central del camp, és aquesta mobilitat entre Reus i Tarragona, doncs pot solucionar relativament de forma ràpida a través d'una implementació d'una xarxa ferroviària amb major número d'estacions i major número de freqüències, i segurament amb trens més petits i més moderns. Tenim unes màquines molt velles, van amb vagons molt llargs, no? Potser el que necessites és una màquina més àgil, que es pugui anar arreglant, deixar passar els ràpids, no? Els que no passin aquest servei, no? I incorpores una xarxa molt més utilitzada que no pas l'estat utilitzant ara. Segona mesura que tu podries implementar, doncs, home, és una certa restricció a l'accés, no? A determinats espais urbans, posant una alternativa. És a dir, tu pots afavorir, per exemple, que jo que vinc a Tarragona a fer no sé què a la facultat o al metge o allà on sigui, si tinc un aparcament a Camp Clau o a Revista, que hi ha lloc, no? I allí tinc un bus cada 5 minuts, no? I el tinc a un preu raonable, doncs potser jo deixo un cotxe allà, perquè és molt més còmode i puc accedir a estar al centre amb aquest transport públic. És una qüestió de voluntat política, perquè quan els recursos tampoc estem parlant, és a dir, no? El que fas una carretera, no fas una carretera, fas un munt d'acció pública en relació a la prestació de serveis. Tot això no deixaria de ser mesures, diguéssim, de curt termini, no? L'òptim seria aquestes mesures de llarg termini, i per tant se poden anar treballant en paral·lel, de fer un bon planejament urbanístic, busqui això, aquesta complexitat urbana i aquesta complexitat urbana, i aquesta complexitat urbana sense necessitat, potser, de revisar urgentment un pou o el que sigui, i per tant, a curt termini, a través de la regulació d'usos que pot fer un ajuntament, a través de diferents ordenances, doncs tu pots evitar que determinats usos vagin a un lloc per afavorir que puguin anar a un altre. Això que diem, no? Els signes, com podem evitar que els signes s'instal·lin doncs, això? Doncs una sèrie de normativa municipal que pots dir, doncs escolti, allà no hi permetré l'ús de cines o que sigui. I per tant, doncs, si ve algú que vol un cine, doncs sabrà que no es pot ficar en un determinat espai humà. Per tant, hi ha una sèrie de mesures a curt termini, que serien això, la restricció del trànsit a l'interior, i això anar a favorir per una facilitat a l'accés a les xarxes de transport públic. Clar, si jo no deixo entrar els cotxes però després no genero una alternativa, la mesura no funciona. Si jo evito que entrin els cotxes, doncs puc evitar que es congestió, contaminació, que sigui la via pública, etc. Mesures una mica més contundents, doncs, quan hi hagi episodis de contaminació, doncs, bueno, Barcelona i Madrid ho estan començant a mirar de fer, no? Són aquestes restriccions al trànsit, però només aquí, en molts països europeus ja ho estan fent. Aquestes qüestions que les pots implementar a curt termini. Més qüestions? Dos coses. Una, por ejemplo, lo del tren, que parece muy bien, y lo puedo, pero tendrían que mirarse los periodos de tránsito a la hora que salen los trenes, a la hora que vienen, porque poner un tren de aquí a ver, todo el mercado de la hora de ver, un tren que vaya a con 20 personas, que no es más barato ponerlo en un pequeño y contamina más. Fíjate seguro. Otra cosa, lo de aquí, de Tarragona, que dice que poner los aparcamientos fuera o como en Madrid, que la gente no entra. ¿Qué entra? ¿Que tiene matrícula A o que tiene matrícula B? Yo tengo dinero, me compré una I, ¿eh? Paso todos los días, pero pasa el autobús muy grande. Autobuses para que vayan a los polígonos a las 6 de la mañana, a las 2, a las 10, a la hora que entran los trabajadores. Y claro, a las 6 de la mañana vienen a preguntar la buena que tiene más polígono. Los contratos tienen que ir de alguna manera y tienen que volver. Son cosas que se podrían hacer, pero primero hay que estudiarlas y ver si es humano. No vale, ahora me lo saco de la chistera que voy a hacer, como ha pasado con los últimos trenes que van a hacer, porque van vacíos. Sí, es lo que diga. És a dir, d'estudis de mobilitat n'hi ha un munt, i si calgués fer algun més s'hauria de fer, clar, abans d'implementar una acció o la que sigui, necessites que estigui mínimament ben pensada.
I a vegades no passa res per portar-la a la pràctica i comprovar que no funciona i la replantegem, no? Jo prefereixo que hi hagi aquests 13 rodalies que portin 20 persones durant un any i donar-me en compte al cap d'un any que ja no funciona, que no pas una aposta per un altre tipus de transport o per ficar un carril més a l'autovia, per exemple. I és, pot ser que vagi en relació amb aquesta qüestió que jo diria, és a dir, si tu fiques un rodalies, anomenat rodalies, que només para a Reus i a Tarragona, bueno, i després a Altafulla, no passa res de rodalies això, perquè només servirà a la gent que viu relativament a prop de l'estació de Reus per anar a un lloc de Tarragona que estigui relativament a prop de l'estació de Tarragona, si no li dones una altra alternativa de parada. Si tu observes la xarxa de rodalies de Barcelona, clar, té una densitat de parades elevadíssima. I sobretot, com més densitat urbana hi ha, més parades hi ha. No? Quan va sortir de la ciutat, doncs té menys parades. Clar, aquesta és la lògica que hem d'implementar aquí. Dic, si jo estic convençut, fiquem 4 parades més entre Reus i Tarragona, aquestes 20 persones se multipliquen per 4, seguríssim. Perquè prestes més servei, no? És a dir, a gent que pot anar a accedir a aquest transport. I això són mesures que no valen diners, o no valen molts diners. O no valen tants diners com fer un AVE, per exemple, o no valen tants diners com fer una autovia. I sobretot també perquè es deu a aquestes plaques com estem ara, doncs l'interessant seria que la inversió pública anés dirigida cap aquí. Sobretot la inversió prioritària i jo crec que des del meu punt de vista de l'organització política actual que represento hauria de ser única, no? La inversió en infraestructura ferroviària. De carreteres ja en tenim, però hi ha masses. No? I això no vol dir que hagi d'implement el manteniment de l'existent. Les vies han de ser segures, etc. Però no necessitem, no les autovies no necessitem. No, us necessitem que funcionin bé les que hi ha. Perquè també tenim un problema de gestió de la xarxa viària d'altra capacitat, que l'han privatitzat. O no està privatitzada la titularitat, però sí la gestió. I les que són de l'Estat estan hiperconcessionades i les que són de la Generalitat també. I, per tant, tenim un problema d'utilització també de la xarxa d'alta densitat. També és veritat que el Departament Actual de Territori no té un duro per invertir en noves carreteres. Nosaltres podríem mirar els famosos pressupostos, mirar-les i dir, ostres, si podem retallar, no? I per desviar-ho i fer la proposta de posar-ho en un altre lloc. I no hi ha massa duros per fer nova obra. També és veritat que la poca nova obra de via que volem fer ho fan pel sistema aquest de peatge a l'ombra, no? De concessió, de... Doncs jo te dono... Per el millor és com fer un banc, però per entendre-nos, no? Doncs jo li demano a algú que m'avanci els diners a l'obra i a canvi, aquest algú, doncs si anés al banc a buscar els diners, no? Per fer l'obra jo, hauria de tornar aquest crèdit amb interessos. Si fa una empresa, els interessos són doncs, l'explotació que jo li dono per un període de guany raonable. De guany raonable. Per tant, en determinats casos, no? I públics poden pot estar justificat com no apareixi. És a dir, vés anar a un banc a demanar diners, no? Pots dir, escolti, mire, abans si vostè els diners i doncs, quin és l'interès, no? Doncs durant 10 anys vostè gestiona això i treu un rendiment. Bueno, doncs ja passarem en compte. Però no, el que han fet aquí és que, quan arriba als 10 o 12 anys, s'ha allargat, no? La concessió. Sovint a canvi que l'empresa diu, no, jo faré una millora de la via, no? O de la carretera, i faré un desdoblament, i faré una sortida més a no sé on. I això està per comprovar que s'hagi fet en molts casos, però sol no que justifica la llargada de les concessions. En molts casos aquesta obra no ha estat feta, per tant són els beneficis que hi ha dins del cel. No? I llavors quan estàs allà pagant una obra que ja és pública, que la podria gestionar d'una altra manera, i l'estàs gestionant i guanyant una empresa privada. Llavors, ja dic, avui en dia no hi ha diners per fer gran obra pública d'infraestructures i menys viàries. Hi ha alguns diners i en alguns casos bastant, doncs per fer alguna obra ferroviària, que també tenim al país un problema de sobrecostos de determinades obres públiques, com el cas sobretot de l'L9 de Barcelona, que és juntament amb el Segarra-Garrigues, les dues grans obres en les quals el govern de Catalunya ha destinat més diners aquests últims anys, que té un problema de desviament pressupostari tremendo. Tremendo. I clar, aquí s'ha de ficar la mà, anem a auditar on s'han generat aquests sobrecostos, on intenta evitar que tot allò nou que cal ni fer, no? Perquè si cal fer noves estacions, o cal allargar l'L9, l'L10, i el millor és necessari, no? Però tota la zona franca, no? Mitja era una mobilitat molt alta, no té... Fins al dia d'avui no tenia pràcticament parades de metro, però
Nosaltres tenim un problema cada dia, tot el que va al lloc per anar a la zona franca, tremendo. Doncs el que és necessari, que s'invertissin molts milions d'euros en això, però hauria de ser exclusiu, amb obra de transport públic. Però és que en molts casos, com tu bé dius, parlem de qüestions que són petites, no? Un petit apèdeo, una petita estació, això no val uns milions d'euros. No? Tus de, has de generar densitat a la xarxa, si no, no, la gent no ho utilitza. Llavors, històricament, el problema ve que no hi ha hagut interès dels que han tingut el poder polític o que han estat a les institucions per decidir i apostar per aquest sistema de, un, d'utilització del territori i dos, de foment de la mobilitat, diguéssim, pública. Llàstima d'això de la transparència, perquè és que veient aquell mapa s'entén perfectament quina ha sigut l'aposta política d'aquest país durant els últims 30-40 anys. Fer carretera, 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 carretera. I trens, és que sempre, és que no hi ha res. Això és aquell mapa, no hi ha res. No, ara que tinc precisament aquesta responsabilitat històrica, volia fer una pregunta que us diu històrica en relació precisament a si la vèria per al desenvolupament de la xarxa viària de forma indefinida també era, per exemple, a la Segona República i el desenvolupament de l'Estatut de Núria, quan justament hi havia la perspectiva territorial del mapa del Pau Vila de l'estructura de comarques i vèries. Si d'això se'n derivava una solució específica per solucionar precisament les necessitats viàries. És a dir, doncs, de quina forma es va afrontar en aquell moment doncs, la necessitat de preparació perquè fa comunicacions i vies de comunicació atenent precisament a l'estructuració territorial que vivim també per tot el món. No conec el cas allò en detall de quina és la vostra, perquè concretament per infraestructura. També és cert que la mobilitat de l'època era, diguéssim, la mobilitat extraordinària, que diríem, era infinitament inferior a l'actual. Per tant, se projectaven unes quantes infraestructures estratègiques de país, no? De connectar els Pirineus amb el mar, de connectar l'àrea interior amb la costa, però no hi havia una costa, una connexió excessiva, perquè no hi havia una demanda que requerís, no? Tampoc. Hi havia les perspectives necessàries en aquell moment, hi hauria tota aquesta explosió de l'utilització del vehicle privat, no? Que està impulsada sobretot per la producció fordista, diguéssim. No? I això que estem vivint és l'estructura de producció fordista, no? Perfecta. És que el treballador s'acabi comprant el cotxe cap a mirar. Preveia l'estructura de producció fordista. És a dir, fer el tan barat, no? Que el mateix treballador que pugui acabar comprant, i en aquella època crec que ni s'imaginaven, no, que la mobilitat rodada amb vehicle privat aniria en aquests extrems. Històricament les vies de comunicació han sigut estratègiques. No? És a dir, quan primava el transport fluvial, no, de tot el gra que deixava de l'Aragó a Barcelona, tot això va passar pel riu Ebre, i quan arribava al Delta anava pujant per cabotatge, no? És a dir, diferents ports per la nit o si vivim al temps anant a pujar per arribar a Barcelona, quan tot cosa va pujar els arancels, no? de pas a aquest gra a Barcelona, doncs Barcelona va fer, va comprar Flix, no? El poble de Flix, o va comprar Barcelona, va construir una carretera que a més baixa pel meu poble, no? Per aquí mig Sabatellós, i baixa el que s'ha col·lat a Miami, un lloc que es coneix com a Miramar, encara que veuen restos dels silos, no? De les sitges, del gra, no? I allí doncs, es carregaven aquest gra i fent un tramo amb carro i mules. No? I això va funcionar durant molts anys així. Construint carreteres doncs, carregades, no? Abans doncs, sempre ha sigut estratègic, però bueno, la majoria de creus intern, no? Que són una red de senders, camins de bas, de carregades dels nostres territoris, està tot trillat de camins i caminets, tot, i sense que s'ha posat molt amunt i avall. L'altra cosa és l'impacte i l'ús que fem sobre aquesta via. No? Quan la mecanitzem, no? I utilitzem un combustible, diguéssim, doncs fòssil en aquest cas, doncs generem problemes de contaminació, que els vehicles corren més, no? Doncs,
són més fàcils de... són més flexibles, ocupant el territori. En aquell moment, segurament, desconec el cas concret, no? Hauríem planificat doncs, una via estratègica doncs, d'unió de les principals ciutats i poca cosa més, amb un impacte doncs, sempre també molt adaptat no? al relleu, també perquè la tecnologia no permetia potser fer-ho d'altra manera. Un altre dels efectes que hem comentat doncs, és l'impacte que té això sobre el paisatge, les infraestructures, sobre el medi, com hem d'anar, però clar, no és el mateix una carretera dels anys 30 que una carretera d'ara. Vies més grans, és més material, normalment són més rectes, fas més desmunts, no? Les carreteres històriques, doncs, per tant, és adaptar la topografia i si parlaves un parlar més, s'ha de parlar més. I avui dia doncs, tendim, no? La visió enginyeril, no? La distància més curta entre dos punts és la línia recta i ja està, intentem, no? Tot sempre anar al màxim de recte possible. I això no totes les cultures ho tenen, tampoc. I llavors encara fan carreteres i les fan no? adequades a la seguretat, etc. O trens no? que s'adapten perfectament al relleu. I doncs, el tema de l'AVE és una infraestructura que està estudiadíssim que amb la densitat, que té una relativa densitat de xarxa ferroviària a la ciutat espanyola, a Catalunya, té una relativa densitat, però està comprovat que millorant la infraestructura viària d'ample ibèric, millorant radis de curvatura, millorant elements de seguretat i millorant els convois, els estalvis de temps respecte a la construcció d'una línia d'AVE eren irrisoris. És a dir, en trajectes llargs podríem estar parlant d'un desviament d'un quart d'hora a mitja hora, fent una inversió infinitament menor que no pas amb la infraestructura AVE. L'AVE pot tindre sentit amb certs relleus plans, no? Que no, pràcticament no necessites anar desmuntant res ni fer gaires ponts, però més enllà d'aquí, el cost d'inversió és molt alt. I per fer una amortització d'això, com estem veient, com funciona a nivell de l'estat, a part del projecte de Barcelona-Madrid, el resto no és rentable des de cap òptica. I en canvi, fer la millora del servei, que hagués costat infinitament menys euros i menys impacte, si s'hagués corregit no? la xarxa preexistent. Hi havia un estudi de qualque país que posava l'arena sobre blanc, no? És a dir, amb una inversió de no sé quantes vegades menys que l'AVE, haguéssim aconseguit uns estalvis de temps, però això, en el pitjor dels casos, em sembla que venia a ser mitja hora, per als trajectes llargs. A més, l'estat espanyol té una tecnologia de tren molt bona, que és la Talgo, que va comprant a diversos llocs. Històricament era un Talgo de content dual, no sé quin, és una tecnologia molt bona, que s'adequa molt no, al relleu que tenim aquí, i en països molt trencats, no? Com és Catalunya, no? Per muntanyes i per altres, no tenim aquesta sensació, perquè no ens està a la plana, però perquè fos una mica tots doncs, barrancs i barranquets. Tenim una xarxa bona, el tram Lleida-Tarragona, no? Arregles bé la via, la existent, tots uns bons convois, uns bons sistemes de seguretat, i que agarraria 5 minuts més o 10 minuts més. A Barcelona en quart d'hora més. Perfectament ho podries fer. Però bueno, hi ha hagut en paral·lel a la posta pel ciment, diguéssim, doncs una deixadesa i un deteriorament de la xarxa ferroviària. Perquè aquí tenim dos problemes. Un, la xarxa ferroviària és del segle XIX, és a dir, vivim de rentes ferroviàries, però és que a més a més la tenim malmesa. L'altre dia remenàvem dades de inversió de l'Estat i dels dos plans. El de millora del terme de Rodalies de l'any 2009, si no recordo malament, i un de més recent que era de millores, que era com un pla més d'urgència, d'aquest primer no s'ha executat un 13% de la inversió prevista. I ja dic, no contempla obra nova, això. Tot només és arreglar el que tenim. L'Estat no s'ha invertit un 13% del que li tocava fer, i d'aquest pla d'urgència no és un 5%. Tenim poca via i desastre. Històricament, doncs en aquell moment, bona part de la xarxa ferroviària a l'època de la República ja estava feta i
Per tant, si tenen un bon sistema de transport i connectar una bona part del territori, i si Catalunya té una relativa densitat ferroviària de partida, i prou correcta, però va ser que aquests últims anys, malgrat les ferrocarrils, això no s'ha potenciat. Històricament, hi ha hagut idees de grans xarxes ferroviàries al país, com a la Gall, per exemple, era un gran defensor del transport ferroviari, i van haver fet fins i tot un pla director urbanístic de reserva del sòl, no? Perquè no sé si pogués ficar altres coses, de l'eix transversal ferroviari. És a dir, tot l'eix transversal viari, no? De Girona a Lleida, passant per la zona de Bages i Segarra, i el Maragall fins i tot diu que es veu que la matèria va ser personal seu de que volia l'eix transversal ferroviari, i van fer un pla director urbanístic, perquè després ho van fer un pla. Maragall ho van defenestrar, allò d'on no s'han dit els gustos ara, no? I després també hi havia un socialista de la zona de Barcelona, no recordo el nom com se diu, que també era un bon senyor dels trens, no? És més positiu, i tenia planejada també la línia orbital. I ara també s'està fent un pla director, perquè fas el pla director, no sé què, no s'ha invertit mai. La línia orbital la connectaria des de Mataró a Vilanova, passant, no? Per Vilafranca, Martorell, Sabadell, Terrassa, Granollers, no? Vols anar a Granollers, ara has de passar per Barcelona, si vens al sud, no? Doncs, vull estar a Vilafranca i dic, va, fum. I això tampoc s'ha fet. Tenim poca visió, diguéssim, des del punt de vista de París. I al final, doncs, les autovies que hem construït, com diu una mica, doncs, tant, no, l'estat espanyol i per defecte Catalunya, el país d'Europa amb més camions bici, no? Perquè tindrem un munt d'autovies que només hi podran passar les bicis perquè no tindrem gasolina, perquè els cotxes no la podrem pagar, diguéssim. I això s'ha notat molt, també, el preu del petroli, la caiguda de la mobilitat de mercaderies per carretera, perquè és un 25-30% de màxims. Han fet unes grans infraestructures, però al final tampoc les acabarem de necessitar totes. A part d'això, hi ha un problema en l'estructura de les mateixes entitats o de les mateixes institucions que no generen bona sinergia en els sistemes de transport. És a dir, un tren que ens arriba carregat d'estudiants, per exemple, de Barcelona, i que després té un bus que hi ha marxat, perquè no s'adequen els horaris. Perquè adequen l'horari quan fan un dels dos la planificació i després, si un es desquadra, no ens arreglarem pas. No, i algú es feu la vida. Vull dir que al final també és un problema de que les pròpies institucions no generen sinergies positives que s'adaptin als canvis que poden generar les mateixes infraestructures o els mateixos usuaris. Vull dir, hi ha un problema no només de que la xarxa no estigui prou ben connectada o prou ben crescuda, sinó també de que la gestió d'aquestes infraestructures és pèssima a nivell d'institucions. Tot. Vull dir, hi ha poca voluntat de servir al ciutadà. Sí. Des de la ciutadà. Tot hi ajuda. És a dir, el fet principal és la poca voluntat política de planificar adequadament una bona xarxa ferroviària al nostre país. I aquest mapa és del... Si podeu mirar un dels dos mapes, perquè és claríssim, que no hi ha hagut mai una aposta contemporània per fer xarxa de ferrocarril. Sí. Camí Carreteres a punt de pal, com ha costat totes aquestes carreteres, no? La mateixa inversió en ferrocarril, o la meitat, no? de la inversió que s'ha fet en infraestructures, que bàsicament ha sigut de carretera, l'haguessis destinat a la inversió en ferrocarril, tindrem una xarxa molt potent. És un problema que ve d'arrel, és a dir, no tenim una bona xarxa, aquesta xarxa antiga, està mal gestionada i per tant això deteriora el servei. I després el servei tampoc no es presta moltes vegades de manera adequada. Des de temes d'abonaments, no? Que no quadren de cap manera. Temes de freqüències de diferents enllaços, que tampoc quadren de cap manera. També és veritat que aquesta falta de coherència amb el servei final ve derivat perquè la xarxa és la que és i en molts casos, no és el cas de la nostra zona, però a partir de Castelldefels i cap a Barcelona, hi ha un tema ja d'embotellament.
també depèn, no hi poden passar més trens dels que hi passen, per un tema de freqüència i de seguretat entre comboi i comboi. Per tant, moltes vegades, encara que vulguis millorar el número de parades en una seguint estació que en té menys, hòstia, està canviant, replantejar tots els horaris i tots els altres, perquè és un coll d'ampolla, que amb l'entrada de l'AVE Barcelona encara es van estrenyar més, perquè abans l'entrada de Sants era de 8 carrils, em sembla, i amb l'entrada de l'AVE es van deixar 4. Llavors, els 4 entre regionals i rodalies, i quan tu vens de Tortosa, o vens del sud, fins a Castelldefels, pots, o Vilafranca, a Vilanova, pots anar més o menys bé, però ja a partir d'ahir t'has de posar la cova. I ja està, i si algú s'aparta en algun d'allò, doncs pots passar, però ja no pots córrer més. Perquè hi ha un problema de densitat de la xarxa, també. Però a part d'això, és a dir, les... Vale, el tren, la xarxa potser no és la més completa, o es podria, sobretot es podria completar, ja que sé, anant cap a l'interior, perquè aquí sí, sembla que no hi ha mà. Vull dir, si volem arribar a Vilafranca, arribem a Brincos, si volem arribar al transport públic, quasi. Vull dir, ja està aquí al costat. Per dir, per fer una cosa així que tinguem a dins l'espai mental. Però, a part d'això, vull dir, si tu agafes el tren, després per arribar a Torreforta, potser tens problemes per agafar un transport públic, un altre transport públic. Llavors, hi ha un problema de sinergies entre els diferents transports. Sobretot perquè no estan pensats per l'usuari, estan pensats per complir uns horaris. I els horaris no ens porten enlloc. Vull dir, la universitat sí que és veritat que un cop es buida, a l'estiu hi ha poca densitat, però hi ha gent que hi va treballar. I qui diu la universitat diu els polígons també. Vull dir, no es fa un plantejament realment per l'usuari final, sinó que es fa un plantejament per omplir uns horaris i que vinga, que hem de fer els horaris de l'any i acabar. Sí, hi ha poca avaluació, el que diem, de les polítiques públiques, és a dir, mirem una proposta i la deixem funcionar, perquè no funciona malament, però el que diu la nua, algú no es queixa o posa allò sobre la taula... Encara que et queixis, perquè jo conec molta gent que s'ha queixat i s'ho fa preguntar i entre per l'altre. Sí, meu... no fan cas. Ja dic, des del meu punt de vista és un tema sobretot d'estructura bàsica. I això després, si a més a més hi ha poca voluntat, diguéssim, política de prestar aquest servei, doncs encara s'accentua més. Però des del meu òptica és tenim baixa densitat d'estructura ferroviària, aquesta baixa densitat i poc número de vies està mal gestionat i per tant està deteriorat i el servei final que podem prestar sobre aquesta base ja densitària encara no el quadrem bé, és a dir, ni a vegades amb horaris, ni amb abonaments, ni amb, diguéssim, tarificacions, no? És a dir, doncs facilitar una tarificació social, per exemple, en funció de la renda, en funció del que sigui, i a més, al final també tenim una poca intermodalitat, es diu, no? És a dir, només cal mirar la ciutat a l'hora, on no estan les estacions de tren i autobús, a la punta i punta de ciutat. Sí. És a dir, tu arribes al tren a Tarragona i dius, vale, tinc que anar a agafar el bus per anar a no sé on, hòstia, has de cruzar tota la ciutat. I a Reus hi passa el mateix, l'estació està a l'altra punta. Clar, és a dir, tant costa de planificar que quan tu vas l'estació d'autobusos, la podries haver ficat perfectament, no? Integrada dins de l'estació de trens. I ja no parlem del Camp de Tarragona. Que surts i et mous allà. Vull dir, perquè la xarxa ferroviària jo no sé exactament com l'han pensada, però l'AVE està al mig del nou res. Sí, ho hem dit. I el circuit després per arribar a agafar un tren, que se suposa que és la mateixa xarxa, és inexistent. Vull dir, com a mínim, jo crec que si havien pensat fer un AVE, haurien d'haver pensat fer una comunicació amb la xarxa. Amb la xarxa normal, amb la xarxa que no és... Sí, hem dit que l'AVE fora de la ciutat no és atractiu, no té molt sentit. I aquí hem dit, el pla del territorial general de Catalunya, que tenia un mapa de trens que només marcava pràcticament com a obra nova l'AVE, encara l'han fet malament perquè tot just a la zona del camp aquesta estació no l'han ficat dins de teixit urbà, ni mínimament en un lloc amb una certa densitat, no? Perquè aquí el debat era on la ficaix a Reus de Tarragona, inicialment. I el Ministeri va dir, bueno, doncs, quan us aclariu ja tira on la voldreu. I potser no hi ha d'estar ni a Reus de Tarragona, aquesta estació, per donar servei efectiu a aquesta zona densa del camp. Podria estar perfectament entremig. I llavors amb uns bons autobusos llançadera o aprofitant i ficant aquesta mateixa parada de l'AVE amb un punt que contacti, o millor no cal que estigui pegada, però a 100 metres o 500 metres, amb la línia Reus-Tarragona-Vilaseca de tren,
No? Li diries una intermodalitat, perquè és l'estació, podries baixar i anar cap a Reus amb un tren, o anar cap a Tarragona, o anar amb un bus cap a no sé on. I estaries en una posició central del camp, no? D'on tens la demanda, podríem dir, de gent. Va, està allà, absolutament apartat de tot. És a dir, hem fet poca obra, i la poca que hem fet l'hem situat malament, i al damunt no l'hem deixat bé amb el resto. Jo, entre cometes, comparant el camp de Tarragona amb una altra àrea que també s'ha ficat al mig del nord-est, a Guadalajara, s'ha ficat al mig del nord-est, però les llançaderes funcionen. A Tarragona hi ha llançaderes, però no funciona cap. Vull dir, per venir a Tarragona ciutat, o per anar a Tarragona ciutat. No estan quadrats perquè és un autobús que en realitat no és una llançadera. No està adequat a l'ús que se'n dona. I això realment, jo no sé per què ho han fet així. Pues bueno, m'ho imagino, però... Aquests terrenos eren d'uns familiars de l'ASNAR, o algo així, i ho van posar allí a les afores de Guadalajara. No, de la Guirre. Sí, però bueno, no importa. Tots són iguals. Però que en qualsevol cas, el fet que sigui el nord-est és l'únic que el fica en comparació amb la que tenim nosaltres. Però que almenys el circuit després perquè et portin a ciutat funciona. El que no entenc és per què, si aquí fan el mateix sistema, després ens fiquen un sistema per arribar a ciutat que no funciona. O que és molt deficitari. Molt deficitari, perquè pots arribar a estar 15 minuts esperant. I aquí has perdut el temps, sí, i aquí has perdut ja el temps que se suposa que has guanyat la nit d'anar. Bé, moltes gràcies per totes les aportacions i sobretot moltes gràcies, Sergi, per la presentació que ens has fet. Com us he dit al principi, aquesta és la segona xerrada de les tres que estem fent sobre el municipalisme contra el canvi climàtic i la tercera xerrada sobre energies renovables serà el proper dimarts dia 7 a les 7 de la tarda al carrer La Nau, al local del Casal Sagent de Foc, així que emplaçar-vos el proper dimarts a trobar-nos allí a Pregada per seguir debatent sobre tots aquests temes i moltes gràcies a tots i totes.